La potencialitat de l'art audiovisual valencià arriba als Goya en forma de 4 nominacions. Graffiti, nominat a millor curtmetratge de ficció, La Invitación, nominada a la mateixa categoria, Luis Ibars, nominat a millor cançó original pel musical Bollywood Made in Spain, i Cristina Rodríguez, nominada a millor disseny de vestuari per No culpes al karma. El conseller de Cultura, Vicent Marsà, ha volgut reunir-se amb els nominats per mostrar el suport del govern a les produccions valencianes, que en alguns casos han estat finançades per l'Institut Valencià d'Arts Cinematogràfiques. Algunes dels projectes han estat finançats per la Generalitat Valenciana, de la nostra conselleria, per part de l'Institut Valencià de Cinematografia. Hem ajudat algunes d'aquestes pel·lícules a que puguen ser realitat i no només projectes, i algunes d'elles han arribat fins al Goya. I el que estem fent és intentar ajudar el sector perquè realment la indústria audiovisual valenciana puga arribar als nivells més alts i que els valencians i les valencianes estiguem representats en premis com els Goya en veu pròpia. Històries actuals que reflecteixen la duresa de la crisi econòmica, com La Invitació, on es mostra la interculturalitat de la societat entre Índia i Espanya, com en Bollywood Made in Spain, o el futurisme postapocalíptic de Graffiti, són el reconeixement d'un sector viu que aspira a tindre cada vegada una major representació a nivell nacional i internacional.